La caiguda de cabell és una de les causes més freqüents de consulta en dermatologia. Afecta tant a dones com a homes i afecta tant a persones joves o molt joves com a persones d'edat avançada. Acostuma a ser una situació que causa un gran estrès, causa una gran sensació d'incertesa, especialment quan afecta a les dones. I el primer objectiu que tenim els metges per combatre aquesta afecció és aturar la caiguda del cabell. Això normalment es pot aconseguir, sobretot en el cas de les dones, amb tractaments senzills a base de locions i vitamines. I una vegada que s'ha superat aquesta fase de caiguda de cabell, en què la persona ja es tranquil·litza més, podem començar a actuar per recuperar part o la totalitat del cabell caigut. Això es pot aconseguir també amb procediments mèdics, tipus injeccions dintre del cabell, o bé amb procediments quirúrgics, quan, desgraciadament, tots els procediments mèdics fallen.